perquè és una persona molt bona, estudiant. Va de les sardanes amb nosaltres, fèiem tots una bolana, i érem 7 germans, no érem pocs. Era de l'escalada i era una persona de casa, no tenia res a veure. I amb les armes, no era tot això. Cal recordar. Però com va passar? Va ser una... Jo per mi que va ser un accident estrany, que no hauria d'haver estat. Sí que és cert que som catalans. Però és que clar, és trist. No, però s'ha de dir. Sí, clar, és un sentiment molt profund, massa profund. A última hora sempre callen els que... Sempre callen els que tenen alguna cosa. I xerren els que no els hem de dir res. I no diem ningú. Si voleu comencem l'acte. Trobem a la cruïlla dels carrers Diputació i Bruc de Barcelona per tal de commemorar la mort de Martí Marcó, militant de la GERC, assassinat per la policia espanyola el 1979 en aquest mateix indret. En Martí era un jove com qualsevol de nosaltres, un jove que va prendre partit i que lluitava per uns països catalans lliures i socialistes. Avui som aquí un any més perquè ni oblidem ni perdonem, perquè recordar en Martí és recordar-nos que la lluita continua i recordar aquells que encara ens volen desmobilitzats que nosaltres continuem alçats. Per aquells que van assassinar-lo, ara són els que intenten desmobilitzar-nos a cop de tribunal, els que intenten infiltrar-se a les nostres organitzacions, els que reprimeixen i persegueixen a tantes joves i a tantes persones que s'alcen per defensar un país lliure que qüestiona el sistema i l'estat espanyol. Ho van deixar clar. Diuen que això s'ha acabat perquè és el que voldrien. Però per orgull dels que ens van precedir, el fil roig del combat continua. Tenim el deure i la responsabilitat de continuar sortint als carrers i persistir, des de tots els fronts. Perquè si ens desmobilitzem, guanyen ells. I nosaltres sabem que hem nascut per guanyar. Pel Martí, per totes les persones que ens han precedit en la lluita i que han donat la seva vida. Fem-los el millor homenatge, la victòria. El fet que ens convidin sempre a expressar-nos, els que hem estat companys, aquí hi ha uns quants amics que vam ser-ho també d'en Martí. A mi la glosa que ha fet la companya del jovent crec que explica clarament el que era el personatge. Intentaré no fer-me pesat, perquè tenim la tendència a parlar massa, abans ho deia el Miret, que molt sovint diem coses que no toquen. Però, en fi, en Martí era un noi jove, era un home valent, era un xicot arroixat i tenia el seu punt de rebel·lia. De la rebel·lia en parlarem després. La realitat és que el que avui estem recordant és un crim d'estat. En aquells anys l'Estat matava, i ara ho comentàvem, mataven amb facilitat.
amb una facilitat increïble. Ara, diguem-ne que l'estat s'ha contingut i els hi costa més prémer el gallet, però la veritat és que ens continuen tenint tan vigilats i tan controlats i tan sota el peu com en aquell moment. Us deia que parlaríem més endavant del tema de la rebel·lia. Nosaltres en aquella època, els joves del partit, segurament ho teníem més fàcil, ser rebels. Ho teníem més fàcil perquè el partit era més petit i perquè no s'havien donat unes circumstàncies de proximitat al poder com la que tenim en aquests moments. Però jo crec que aquella va ser una característica de la gent, els que vam ser abans que vosaltres el jovent del partit, que va ser aquesta voluntat de ser rebels davant d'una situació que no ens agradava i fins i tot ho vam ser internament. I en moltes ocasions doncs nosaltres vam ser capaços de plantar-nos davant del que la direcció del partit ens imposava. Hem de tenir en compte que en aquella època no existia la situació que viviu vosaltres, de dues organitzacions. Nosaltres érem esquerra. Nosaltres no érem, com sou vosaltres, una organització no sé si dir paral·lela o afegida o de convivència. Nosaltres estàvem dins del partit. I, de fet, no se'ns tractava tan bé com s'us tracta actualment a vosaltres en el sentit del reconeixement. Érem una força de treball i, com a tal, nosaltres funcionàvem i ho teníem assumit. Però teníem aquest punt rebel i en més d'una ocasió vam ser capaços de virar decisions que l'organització havia pres. Doncs us dic això perquè estic convençut que és una de les vostres funcions. I no us estic demanant que aneu contra el nostre partit, faltaria més. Jo sóc un home de partit, vaig començar el 1977 i encara m'hi arrossego. Però sí que us demano que sigueu crítics, sigueu sincers i sigueu bel·ligerants amb les opinions que dic. Perquè això a nosaltres ens enforteix. I us he dit que no he vingut aquí a fotre'ls una xapa, no és la meva intenció. Només us volia dir això, que confiem en vosaltres i us donem les gràcies en el sentit de saber que sereu i mantindreu endavant el projecte del partit. Superba, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta, per quan vingui un altre juny, ens volem ben bé les eines, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals, que mori l'enemic, amb la llei la nostra ensenya, com fent caure espigues d'or, quan començarem cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop
Visca la terra! Lliure!